M'agradaria saber si un familiar meu té una depressió però no vol anar a un especialista de salut mental, com podria animar-lo i quines estratègies puc fer servir per a que tingui aquesta atenció mèdica? Aquella persona ha de veure o ha de percebre que nosaltres respectem la seva decisió, perquè si no es pot sentir molt pressionat. Jo t'acompanyo, jo t'entenc. Has de convèncer, no? Has de fer-li veure. Has de fer-li veure al final, parlar. no? I l'única manera de guanyar-te'l és posar-te al seu costat i que t'expliqui què li està passant, què li preocupa, perquè potser el que et preocupa a tu no és el que li està preocupant a ell. Tu li estàs dient, has d'anar al metge, que està tot el dia al sofà, has d'anar al metge, que no menges bé, i a ell el que li està preocupant és que no pot dormir, o li està preocupant doncs, que perdrà la feina. Ens hem de poder acostar i preguntar-li què és el que t'està preocupant, què és el que vols aconseguir en un futur, quines expectatives tens, no? Perquè de vegades, si ell focalitza, doncs mira, m'agradaria poder anar de vacances, poder-lo fer-li veure, no?, de que i d'aquesta manera tu creus que podràs anar de vacances, no? Fer-li veure altres motivacions per poder ficar aquí la mà, sí, no? aixecar una mica. Ens passa a tothom, no?, que parlant amb aquelles persones que no volen fer el que nosaltres pensem que és el millor per ells, no?, tendim a culpabilitzar aquella persona, no? Si tu haguessis anat al metge, no estaries així. Vale? Llavors, si ell se sent a sobre culpable i no vol anar a un lloc a visitar-se, d'aquesta manera podem facilitar que ell vulgui anar o ella vulgui anar a un metge o a algun professional de la salut. Llavors, intentar no culpabilitzar que està així per culpa seva, no? És molt important, no?, dir-los, escolta'm, doncs, si et preocupa això, podem consultar de manera puntual a algú del nostre centre d'atenció primària i que et pugui orientar. Si ho fem com algo com puntual i des d'allà, no?, poder crear un vincle, no?, i que puguin treballar amb aquella persona, de vegades és molt més fàcil també, no?, que pugui adreçar-se a algun professional de la salut. Si ell ho veu com a llarg plaç, que estaré allà i que em continuarà, jo no vull, no? Qüestió de salut, un podcast que no mata.